Ara que la benzina està tan cara, com els hem explicat en començar, els investigadors busquen noves maneres de propulsar els vehicles que siguin barates i netes. Doncs bé, a la Universitat Politècnica de Catalunya han descobert que es poden fer servir les llaunes de refresc. De fet, n'utilitzen l'alumini. De moment, han aconseguit impulsar un cotxe teledirigit. En una escena de la trilogia de Retorn al futur, el científic protagonista Doc Brown fa funcionar el mític cotxe DeLorean amb tot tipus de residus, inclosa una llauna de cervesa. Doncs bé, un cop més la realitat supera la ficció i un equip d'investigadors de la UPC ha creat la fórmula que fa possible quelcom similar. I els ingredients de la fórmula són ben senzills: aigua destil·lada, sosa càustica, vinagre de vi i qualsevol llauna de refresc. I el que importa en aquest cas no és el que hi ha dintre, sinó la llauna pròpiament dita, l'alumini, i més concretament, la seva anella. L'invent ha estat el projecte de final de carrera d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de l'Aleix Llobet, dirigit pel seu professor Xavier Saluenya. Junts han dissenyat un cotxe teledirigit que funciona amb una pila d'hidrogen, alimentada gràcies a la reacció que fa l'alumini en contacte amb la sosa càustica. El vinagre i l'aigua serveixen per filtrar les restes d'hidròxids. Concretament, 15 anelles de llauna de refresc generen suficient hidrogen com per fer anar el vehicle durant 40 minuts. Despesa, 0. Contaminació, 0. A més, aquest cotxe no té cap tipus d'emissions de CO2 i, d'altra banda, tampoc fa tant soroll com un cotxe de benzina. Per tant, hi ha menys també contaminació acústica. Emulant el seu antecessor cinematogràfic, Llobet i Saluenya han batejat el prototip com a DeLorean, d'alumini. Pot córrer fins a 30 km per hora i, segons els dos investigadors, un cop comercialitzat sortiria molt més barat que els altres cotxes del mercat. Però el projecte és molt més ambiciós. Amb el mateix principi d'aquest generador d'hidrogen es podria alimentar un cotxe de debò. Un turisme de 60 cavalls, aproximadament l'alumini que necessitaríem és de l'ordre de 35 quilograms per fer uns 300 quilòmetres. Les propietats del motor no acaben aquí. Els dos investigadors, per exemple, li han acoblat els terminals necessaris per convertir-lo en un carregador de mòbil. Això no ho tenia ni el DeLorean de debò.